Bé, jo no sé si hi ha ni vencedors ni vencedors ni vençuts, però tinc la impressió que la cultura actual és més receptiva amb els crítics del cristianisme que no pas amb aquelles filosofies que són compatibles amb el cristianisme, com són la de Descartes o la de Kant. La relació entre filosofia i religió, a veure, m'ha plantejat problemes intel·lectuals, de tal manera que un dels retrets que a vegades fins i tot bons amics m'han fet és d'intel·lectualitzar massa el cristianisme. El que passa és que jo de jove vaig descobrir que el cristianisme era compatible amb el que en podríem dir la dimensió transversal de la cultura moderna. No amb tota la cultura moderna, però sí amb la dimensió transversal. De manera que la cultura moderna a mi m'apareix com una mena de trena en què algun dels ramals desemboca en la mort de Déu. Però només algun dels ramals. Per això dic que el gran descobriment de la meva vida ha estat segurament prendre consciència de la possibilitat que té el cristianisme d'inculturar-se en el món modern. De tal manera que la meva vida hauria estat totalment diferent si no hagués arribat a aquesta conclusió. No tinc la pretensió d'haver estat mestre de ningú. Estic molt content del meu ofici a la vida, que ha estat ser professor, i ser professor a la universitat pública. He estat 41 anys professor a la universitat pública i és un ofici que no el canviaria per cap altre del món. Ara, una cosa és ser professor, i de professors també n'hi ha de bons, de mitjans i de dolents, com en tots els oficis, però n'hi deu haver bastants de bons. Ara, no és igual ser professor que ser mestre. Ser professor vol dir tenir alumnes, ser mestre vol dir tenir deixebles. Jo no pretenc tenir deixebles, tinc amics que han estat alumnes meus i que ara són això, companys no solament personalment, sinó també intel·lectualment.